Arrenca un nou curs escolar que aquest any ha començat sense cap incidència. Els alumnes de P3 de primària van començar dimarts amb un total de 199 alumnes i els instituts dimecres amb 288 estudiants. Algunes de les novetats són que l'escola Dolors Granés Ramon Massip passa de tenir dues classes de P3 a tenir-ne una, és a dir, que aquest any comptarà amb 25 places en comptes de 50. I l'Institut El Suí tindrà una classe més de primer de l'ESO. Aquestes modificacions ja les va comunicar el Departament d'Ensenyament el desembre de l'any passat, i des de l'Ajuntament es va demanar que els canvis es fessin de manera rotativa per no afectar sempre a les mateixes escoles. Nosaltres vam plantejar que a nivell de, tant a nivell de P3 com de primer d'ESO, que eren els dos cursos que teníem aquest problema puntual, que és que a nivell de P3 tenim menys natalitat i a nivell de primer d'ESO tenim més alumnes, fer-ho de manera rotativa perquè d'aquesta manera tots els centres assumeixen aquesta pèrdua de recursos, no? I no n'hi ha un que sempre acaba patint les conseqüències de perdre un grup o de guanyar un grup, perquè és tan dolent perdre'l com guanyar-lo en el cas de primer d'ESO que arriba un moment que no saben, tenen tants alumnes que arriba un moment que no poden desdoblar grups en matèries puntuals perquè no tenen espais reals o tenen espais físics, no? Aquesta demanda que va fer el consistori de moment s'ha aplicat aquest any, però de cara a l'any vinent no se sap si es podrà mantenir. Les properes passes seran reunir-se amb la comunitat educativa i plantejar un altre mètode que pugui convèncer tant el departament com els professors.